Oh, tia, estic torcida. Fantasia. M'estic quedant sense bateria. Tinc una tendència a gravar sense bateria que realment és meravellós. Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Ai, que estic amb ulleres. Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Aprofitant que ara comença la temporada aquesta de roba còmoda, sofà, manteta, pel·li o sèrie i que comença a venir ganes de fer-se maratons absolutes de coses que ens agrada veure, i aprofitant l'auge de les sèries en els últims anys, hem decidit que us volíem fer com una espècie de rànquing de les que nosaltres creiem que han sigut les millors sèries dels últims 5 anys. Val a dir que això és opinió 100% personal, simplement el que hem fet és recomanar-vos dues sèries, tots els que estarem avui en pantalla, que creiem que val la pena destacar des del 2015 fins ara. Així doncs, si teniu curiositat per saber què us volem recomanar, seguiu mirant el programa. Parlem-ne! Deixeu-me que us presenti en aquests moments els convidats i convidades que m'acompanyen avui, que començo amb la Míriam Parralejo. Míriam, què tal? Hola, bona tarda. Molt bé. També està la Marta Ferrer amb nosaltres, que ara feia molt que no venies, Marta. Sí, és veritat. Ja no em voleu en aquest programa. Això és mentida Hi va haver completament. una època que sortia molt i ara ja no em voleu. No em convideu ja. Ja tornaràs a Jo venir. estic sempre demanant que em torneu a convidar i em diuen, no Marta, ja vindràs. I després no vinc mai. Mira, doncs ja està. Ara ja tornes a enfilar-te i ja total, ara com que tenim toc de queda i aquestes coses, hauràs de tornar a venir molt sovint. O sigui que... Ara sortirien tots, ja no hi ha límit. Segueixo saludant el Marc Domènech. Marc, com estàs? Hola, què tal, com estem? Jo també vull venir més sovint, que només he estat un cop i m'agrada molt aquest programa. Així que convidem més sovint, va. Déu-n'hi-do, Portes dos en un mes i mig. És veritat. I vaig participar en el del Conan com a càmera. Així que... És veritat. 2 i mig. Tu i l'Ariadna Ullens vau ajudar amb les càmeres, cosa que us agraeixo infinitament. O sigui que... Gràcies. I per últim també tenim a l'Alba Pasqual. Alba, com estàs? Molt bé. Hello. L'Alba, que l'última vegada que va estar per aquí estàvem a Sant Sebastià i ara doncs ja tornem a estar a casa. Què hi farem? Doncs sí, una mica més avorrit, però tot i així. Però todo bien. Estic al Parlem, no sigui contenta. Bé, avui ens hem ajuntat aquí perquè tota aquesta gent que estem aquí som uns friquis, no? Per dir-ho d'alguna manera, de les sèries. Veiem sèries per sobre de les nostres possibilitats, tots i cadascun de nosaltres, i ara que és una evidència que les sèries estan de moda i que en els últims anys han fet un salt bastant important de qualitat en el que se'ns oferia abans i el que se'ns ofereix ara, a més, amb tot l'auge de totes les plataformes, és molt més accessible arribar a sèries que estan realment molt bé, doncs hem volgut juntar-nos, ara que a més tenim això del toc de queda i tot això, i sembla que anem tirant cap a un segon confinament, a fer, doncs, no li diria rànquing, però com a donar-vos unes recomanacions de les sèries que a nosaltres ens han semblat que han sigut les millors dels últims 5 anys. Ens hem centrat en els últims 5 anys perquè si posem... És que no abarquem per tant. Aleshores, som conscients que ens deixarem moltíssimes fora perquè mitja hora no dona per més, però bueno, sempre us convidem a que ens deixeu les vostres preferides o que ens suggeriu si voleu que fem una segona part amb més sèries, perquè sé de bona tinta que aquí tots ens hem quedat amb ganes de recomanar més de les que recomanarem avui, sí o no? Així doncs, comencem, si us sembla bé, amb la Míriam, que ens faci la primera recomanació del dia. De què ens volies parlar, Míriam? Doncs sí, jo la primera sèrie que us vull recomanar és When They See Us, que la van traduir com Així no es ven, que la teniu a Netflix, i es va estrenar al maig del 2019. De les dues sèries que us parlaré són totes sobre aspectes, sobre coses que han passat a la vida real i que arrel de com va ser això, es va fer una sèrie després. Llavors, aquesta primera... O sigui, un true crime. És una espècie de de true crime. Sí. I es van mediatitzar tant en la seva època que es va fer una sèrie després. Aquesta primera, per començar, l'heu vist, aquesta sèrie, tots? Jo sí. Sí. A mi la Marta, no, l'Adriana? A mi és de les que em falta per veure, però no passa res. Vale, doncs jo us presento així, de primeres, què creieu que podria passar. Vale? El 1989, una noia va corrent per Central Park per la nit, una noia blanca. Llavors, durant aquella època, per les nits, hi havia molts nens, 13, 14, 15 anys, afroamericans i llatins, que doncs, anaven fent entremaliadures per Central Park. Llavors, el 1989 apareix una dona morta, bueno, no està morta, la troben en coma i l'han violat. Llavors, sense tenir cap mena de prova, agafen
a 5 nens petits, sense fer-los cap mena de pregunta i sense tenir cap prova de que hagin sigut ells, els emporten a la presó i acaben a la presó 20 anys. Collons. Clar, això doncs, obre una mica les esquerdes que té el sistema judicial als Estats Units. Clar, el 89, bueno, ara també, vull dir, fa 3-4 mesos, amb tot el tema del George Floyd, doncs es veu que el racisme i tot això són temes que encara estan molt presents Segueix candent als Estats allà, Units. sí. Exacte, i és una sèrie que sí, és un cas al 89, però que em diuen que és un cas del 2018 i m'ho crec. 89? Llavors, 1989? 1989, sí. Llavors, aquests 5 nois són 4 afroamericans i un que és llatinoamericà. Llavors, un d'ells, el Corey Wise, té 16 anys. I clar, amb 16 anys ja pots entrar en una presó d'adults. Llavors, van estar des del 89-90 a la presó fins que el 2002 un violador en sèrie confessa que va ser ell el que va violar aquesta dona. Li fan proves d'ADN i el cos d'aquesta dona tenia esperma d'aquest home i ADN d'aquest home. Hòstia. Llavors, clar, surten de la presó i el 2004, si no recordo malament, tots 5 es querellen contra la ciutat de Nova York i el 2014 guanyen. I la ciutat de Nova York els hi ha de pagar a cadascú no sé quants milions de dòlars Home, doncs per normal. tot el que, clar. I són 4 capítols. No és cada capítol sobre una persona en concret, però l'últim capítol, que són, si no recordo malament, prop d'una hora, 55 minuts, jo recordo acabar el capítol i encara està plorant. Uau. El capítol havia acabat i jo encara continuava plorant. Que fort. I el Marc i l'Alba, que l'heu vist també, com us va semblar aquesta sèrie? Vaig acabar igual, o sigui, bastant malament durant tota la sèrie, però sí que al final vaig acabar plorant perquè és bastant trist tot això. Doncs sí, és una mica fort. Jo la vaig veure amb els meus pares i també sempre dic el mateix, però estaven com no es pongas una sèrie així nunca más. A més, la dirigeix la Ava DuVernay, que també és una persona que és superactivista en el tema del racisme sistèmic als Estats Units i venia de fer un documental pel Netflix, que era el de Enmienda 13, crec, que està també superbé i parla això del racisme a Amèrica, el problema de les presons i com les persones negres són visibilitzades per gran part de la societat conservadora americana, i és una sèrie molt forta però que jo crec que val moltíssim la pena. A més, el càsting d'actors tots brutal. Sí, es van emportar moltíssims premis, van arribar als Emmys, crec que tenien 11 o 12 nominacions i es van emportar molts premis. Sí. I està a Netflix, has dit? La podem trobar a Netflix? Està a Netflix. Doncs aquesta me l'apunto perquè a més era una de les que quan havíem comentat i estàvem preparant això, precisament era una de les que tenia ganes de veure però encara no l'havia vist. Llavors, me l'apunto. Snacks i Kleenex. Snacks i Kleenex, no? Una mica així per fer Snacks i Kleenex, sí. Molt bé, ara perquè ara estem tots així com molt, en plan, que ens ha passat molt la moral després d'aquesta recomanació. Sí, perdó. Seguim amb la roda, parlem amb la Marta perquè la Marta crec que ens volia recomanar, la primera que ens volia fer era una mica més així, més divertidota, oi que sí, Marta? Sí, ara venim de bajona aquesta i no sé com començar amb aquesta sèrie perquè de bajona en té poc. Però sí, jo volia animar una mica la cosa i parlar d'una comèdia que és Barry, que a mi m'encanta perquè ja us aviso, avís per abans, que jo no sóc objectiva perquè m'agrada molt el Bill Hader, és un dels meus actors i humoristes preferits de la història. Ja, sóc molt pesada amb el Bill Hader i ara ho seré encara més. Però és una sèrie que ell va escriure amb l'Alec Berg, que és el guionista de Silicon Valley, que és una altra comèdia que potser haureu vist, i es van ajuntar una mica per pura sort, diguéssim, perquè no es coneixien, i van crear aquesta sèrie que és Barry, que és la història del Barry Bergman, que és un exmarine que ara funciona com a assassí a sou i que un bon dia, quan el conviden o l'obliguen a anar a matar a un home que està fent classes per ser actor a Los Angeles, doncs decideix que vol donar un gir a la seva vida i que en comptes de ser assassí a sou doncs es farà actor. I llavors ja podeu veure que la premissa és una mica esbojarrada i que la comèdia ve d'aquí, d'aquesta doble vida que el pobre Barry, que a més l'interpreta el Bill Hader, que fins que va fer aquesta sèrie el teníem com un home de fer comèdia d'esquetxos i havia fet algun drama, per exemple, de Skeleton Twins, i ho havia fet molt bé, però sobretot el teníem per algú que feia comèdia així com molt estrident, molt esbojarrada, i aquí fa una comèdia que és com més pausada i una mica més calmada,
I també fa molt de drama i ho fa realment molt, molt bé. I per mi aquesta és la gràcia, no només del paper del Bill Hader, sinó de la sèrie en si, que és una sèrie que combina molt bé el drama i la comèdia, que en una escena t'estàs morint de riure i en la següent estàs a punt de plorar o estàs angoixadíssima perquè hi ha una escena d'acció que està superben construïda. I tot això, en els guions, que estan molt ben estructurats, que les temporades també tenen arcs que són molt tancats i que estan molt ben fets, doncs contribueixen a que sigui una sèrie com de clarobscurs i d'un toc que és difícil a vegades de dir, no? I de posar-hi una etiqueta, però que és molt interessant i que realment quan l'estàs veient és que estàs enganxat a la pantalla els 20 minuts que duren els capítols. I a part d'això, per mi, el millor, sens dubte, són els personatges. O sigui, per mi el Barry, que és el personatge del Bill, és increïble perquè és un pobre desgraciat que no li surt res bé a la vida i cada cop vol donar aquesta volta a la seva vida, però tampoc ho fa massa bé perquè tampoc sap gaire bé com, té aquests impulsos violents que no pot controlar i que malgrat ho intenti doncs no acaba de sortir-se'n. I després l'acompanyen personatges com el del Henry Winkler, que el van rescatar de Happy Days, que feia com molt de temps, bueno, Parks and Rec hi havia fet alguna cosa, però és com que el van rescatar de sus cenizas i li van donar aquest paper que és brillant, que és el del professor d'acting del Barry, i que és un cretí, que és el típic actor frustrat que sempre ha volgut fer grans coses i que es pensa que és un gran actor però que no ho és i que per això està fent aquestes classes, però que també té molts clarobscurs i que també t'arribes a emocionar amb aquest personatge. I després l'altre gran pilar, que d'alguna manera és la Sally, que és la Sarah Goldberg, que és una mica la nòvia del Barry, i que és un personatge femení molt interessant, perquè és supercomplexa, és un personatge femení que no t'ha d'agradar, perquè ja està escrita una mica perquè no t'agradi, perquè no et caigui bé, perquè és així una mica com repel·lent, i també es creu una mica la millor, i després, en el fons, doncs també té un rerefons molt interessant i un backstory que està molt ben construït, però d'alguna manera són aquests tres pilars que fan que la sèrie funcioni molt bé, a part que està molt ben rodada i que està molt ben muntada i és increïble. És zero objectiva, però confirmo que la sèrie està bé, però no passa res perquè tots sabem que la Marta és una boja del Bill Hader, cosa que comparteixo perquè és un actor meravellós, però sí que és veritat que es nota la poca objectivitat que té amb aquesta sèrie perquè li encanta. Jo he vingut aquí a defensar amb passió les sèries que he triat. Us imagineu que vinc aquí i dic, no, està bé. Bueno, està bé, però ja està, no? Està bé. Sí, no, està molt... A més, s'han portat també Emmys i tot, vull dir que també ha guanyat premis aquesta sèrie. Seguim amb el Marc. El Marc, ara, si dèiem que la Marta era poc objectiva amb el Bill Hader, el Marc és molt poc objectiu perquè... Jo? Perquè la primera que us recomanarà, ara entrem, però és la seqüela, la preqüela, no? La preqüela de la seva sèrie preferida. Per tant, il·lustra'ns. Exacte. Bueno, jo vinc a parlar de Better Call Saul, que sí, com tu dius, és una preqüela i a la vegada spin-off de Breaking Bad. I sí, la Breaking Bad és la meva sèrie preferida i no sé, podia saber, ho dic cada dia, soc molt pesat, ja ho sé. Però sí, jo la vaig veure a Breaking Bad des que es va estrenar, la vaig anar seguint el dia i quan es va acabar necessitava alguna més i els fans estaven demanant alguna més i el Vince Gilligan junt amb el Peter Gould van anunciar que farien una preqüela i tots estàvem pensant allà en què és, jo qualsevol cosa que em donessin jo m'ho menjaria, però el que no m'esperava era trobar-me aquesta sèrie que és molt bona, que està ambientada 6 anys abans de Breaking Bad i bueno, se centra en el protagonista, que és el Jimmy McGill, i veiem com es transforma en l'advocat que coneixem tots, que és el Saul Goodman. I bueno, al començament ja, bueno, és de ser sincer, tampoc em va agradar tant la primera temporada, em va semblar que era correcta, però... Bueno, la sinceritat davant de tot, molt bé. Sí, o sigui, jo crec que va tardar una mica a trobar el seu rotllo, el seu punt, i també hi havia com diverses connexions amb Breaking Bad que em semblaven una mica forçades, una mica ficades amb calçador, però han anat passant els anys i han fet més temporades i ara mateix ja puc dir que és una sèrie al nivell de Breaking Bad i molts dirien que és millor i tot, que és superior, això jo encara no m'atreveixo a dir-ho, però sí que és un dels millors drames que he vist en els últims anys i la recomano moltíssim. El millor que té la sèrie són els personatges i com evolucionen, com ja podem saber que el protagonista evoluciona perquè ja sabem com acaba si hem vist Breaking Bad, però tots els altres personatges són molt interessants, no hi ha bons ni dolents, o sigui, tots són personatges grisos, inclús els dolents són molt guais, són uns personatges són uns cabrons que em molen moltíssim i és algo bo que té la sèrie també, o sigui, que fan coses molt dolentes, però oye,
Que divertits que són. I jo la recomano si us agrada Breaking Bad o si voleu veure sèries d'advocats. Encara que si us agrada Breaking Bad heu de saber que és una sèrie molt diferent perquè inclús el ritme és molt més lent. És una sèrie bastant... Sí, t'anava a dir, té un ritme bastant diferent al que és Breaking Bad, diguem, a tot el conjunt de la sèrie. A més que Breaking Bad solia tenir més explosions, disparos i tal, i aquí aquesta sèrie no. Però igualment, encara que sigui lenta, jo crec que enganxa molt, almenys a mi que m'arriba a enganxar molt, i jo la recomano. En el cas de Breaking Bad passa una cosa, que és que segones parts, que és Better Call Saul, sí que van ser bones, terceres parts no són bones. Perquè després ens van portar aquella infame pel·lícula de seqüela de El Camino, que dius, no... Jo bé, perquè... Ja sé que no és molt popular, a mi m'agrada, però... A mi tampoc creguis que em va desagradar tant, Que se peguen! Ostres, jo és que la vam veure a Sitges l'any passat. Bueno, de fet, el Marc i jo estàvem a la mateixa sala i ni ho sabíem. I de fet, jo li vaig donar un cop i ni ho sabia, i ara, un any després, aquí estem. Estava mirant a Aaron Paul, no podia estar per més coses. No, jo també. Jo estava tan ensimismada que, de fet, li vaig donar un cop i pensava que era un amic meu, i va ser com de... Ui! I vull dir que, mira, al final... No, però sí que és veritat que la pel·lícula és un... La pel·lícula és un correcte final i en canvi Better Call Saul és un... Per mi una obra mestra. Sí, però jo un cop l'he vist és com... Bueno, potser no la necessitàvem. Sí, bueno, m'entens? jo m'he oblidat ja. Bueno, un extra, exacte, jo també m'he oblidat ja. És com, vale, està bé. Ens ha permès conèixer l'Aaron Paul allà a Sitges, no? Però ja està. Pues ja està. Worth it. Bueno, exacte, worth it. Totalment. Vale, doncs seguim amb l'Alba, que l'Alba ens ha de recomanar una que, bueno, ara us explica ella, que és molt forta aquesta sèrie. Doncs sí, perquè a més amb el tema del confinament i tal aquest any he vist un munt de sèries i em costa molt dir això de mi favorita, però jo crec que I May Destroy You, que és la recomanació, jo crec que és la meva preferida. I em costa molt dir això, o sigui que he fet com uns punts de per què s'ha de veure I May Destroy You. Ja no és la recomano, sinó és visionado obligatorio. Bueno, per començar, està escrita, dirigida i actuada per la Micaela Coel, que aquesta tia és un todoterreno, increïble. Busqueu entrevistes, meravellosa, informeu-vos, o sigui, brutal. I va sobre l'Arabella, que és una jove escriptora que un dia posa un text a Twitter, es fa completament viral i és com anomenada la nova voz de su generació. Li fan una publicació d'un llibre i de cop i volta pues, té un agent, un contracte i molta pressió, no? Per no sentir-se tan agobiada, una nit surt i de cop es desperta, no sap molt bé què ha passat, fins que pensant una mica i a través de flashbacks se n'adona que ha sigut violada. I és aquesta reconstrucció constant dels fets d'aquella fatídica nit, no? El curiós de la sèrie és que va néixer una mica com a extensió de la pròpia experiència de l'escriptora, de la Micaela, perquè està basada en una situació real, el qual és, bueno, horrible. Tracta temes rellevants amb aquest 2020 com a context històric, és a dir, no surt la pandèmia a fora, no ens interessa, però tracta problemes com el de els col·lectius de persones racialitzades, el col·lectiu LGTB, la sororitat, els efectes de l'abús sexual, i crec que connecten perfectament amb les preocupacions socials que fa alguns anys que es venen parlant, no? I que en els últims mesos semblen més rellevants que mai, i per això crec que és una sèrie que la necessitem en aquest moment, que és necessària. Segon motiu, el personatge femení principal, l'Arabella. Només per ella, que és un todoterreny... És que s'ha de veure aquesta sèrie, perquè a més és un mirall de la pròpia Micaela. No vull dir que siguin la mateixa persona perquè no és el cas, però com és una experiència pròpia, això enriqueix moltíssim a nivell de guió i de personatge la pròpia sèrie. A més, és un personatge ambigu, estrany, irònic, agressiu, i, no sé, ho té tot. I crec que pel tema d'exposar-se en tots els nivells i decidir escriure aquesta sèrie i fer-ho emmirallant-se amb aquest personatge femení principal és brutal. Ja he dit que tots els temes que tracta són rellevants, però els dos temes principals són la violació i el consentiment, que crec que només per això també és bàsic, i com fa ús de les vivències de la protagonista i el seu cercle d'amics per explorar una mica què es considera violació i què no.
a dia d'avui. Perquè jo, com a dona, em vaig adonar de cop i volta veient aquesta sèrie que hi ha coses que són violació i que jo no ho sabia. Per exemple, que estiguis fent l'acte i es treguin el condó, tu no te n'adonis, no ho hagis dit de forma consentida, això és violació? Sí. I al final de la sèrie, que òbviament no el diré, però s'ha de veure perquè és un dels millors finals que he vist a la història de les sèries, i la reflexió de que per a les víctimes de la violació no hi ha un punt i final, sinó que s'ha de seguir convivint amb aquest problema, i crec que bueno, és una exemplificació brutal de tot això, la sèrie. Molt guai, molt guai. A més, aquesta es va estrenar aquest any, vull dir que s'ha estrenat ara fa poquet. Jo, per acabar aquesta primera roda, també em quedo amb una d'aquest any, que crec que a més ha estat en boca de molta gent, perquè s'ha fet bastant viral aquesta sèrie, i de cop tothom n'anava ple i tothom en parlava, que és Normal People, que és aquesta sèrie que està basada en el llibre homònim de la Sally Rooney, i ha estat, bueno, com us dic, per mi ha estat tota una revelació. A més, és molt curteta, té molts pocs capítols, i bàsicament segueix la història de la Marianne, que està interpretada per la Daisy Edgar Jones, i el Connell, que és el Paul Mescal, que, bueno, meravellós aquest senyor, i bàsicament t'explica la història de la relació que hi ha entre aquests dos personatges a través del seu temps a l'escola secundària i fins que arriben a la universitat. L'enfocament bàsic de la sèrie, doncs, com us dic, és la relació que hi ha entre ells dos, no només romànticament, sinó, diguem, fora de les seves vides, com s'enfronten ells a les seves vides fora de la relació romàntica que pugui o no pugui haver-hi entre ells. Bàsicament perquè la Marianne, per exemple, ha tingut una infància bastant complicadota, ha sigut com sempre el bitxo raro de l'escola, té problemes amb els seus familiars, amb la mare, amb el seu germà, perquè està molt ressentit amb ella, el seu pare està mort i a més allà hi ha un tema que no s'acaba de definir, però l'espectador pot endevinar una mica què és el que ha passat amb el seu pare, etc. I és una sèrie d'aquestes que no és que passi gran cosa, perquè realment no passa gaire res, simplement tu estàs veient l'evolució romàntica entre dues persones, però està feta amb tanta delicadesa, està tan ben explicada, està tan ben actuada, té una banda sonora tan magnífica. Jo només faig que escoltar la banda sonora últimament, que la banda sonora, vull dir que les cançons, que hi ha moltes cançons que coneixem, vull dir que està tot tan ben triat, tan ben fet, tan tal, que t'acaba entrant d'una manera tan fàcil que jo crec que a tots ens ha passat una mica, a tots els que l'hem vist, que hem acabat posant-nos en la pell d'aquesta gent d'una manera com molt natural, no? No sé, crec que l'hem vist gairebé tots o tots per aquí. No sé si us va passar això una mica. Jo és que al final estava, bueno, plorant com una magdalena i no em passava tampoc res. Vull dir, era simplement com al final d'un capítol normal i jo estava allà, per favor, que no s'acabi. Vull dir, em va semblar meravellosa. A veure, jo és que ploro amb un anunci del Mercadona. Vull dir, que jo acabi plorant amb una sèrie no és res especial. Però amb Normal People vaig plorar tantíssim, i amb I May Destroy You, que ha dit l'Alba, mare meva. És que era un no parar, era com, bueno, avui me sentaré a veure per què em toca plorar avui. A més, jo crec que Normal People em vaig llegir el llibre abans de veure la sèrie, i una cosa que diré super a favor de la sèrie, poques vegades passa, el cast és brutal. Vull dir, ja t'ho vaig comentar, però crec que d'això que ho llegeixes i vaig veure els actors i dic, és que són el Connell i la Marianne. Clar, és que és molt heavy. Jo me l'he llegit després, el llibre, i m'ha semblat, bueno, allò que està molt ben adaptat, que està molt ben fet, i és això, i que crec que ells estan meravellosos. Vull dir que és una cosa fantàstica. Vale, doncs després d'aquesta primera ronda de recomanacions, seguim amb la segona, que la farem una miqueta més rapideta que ara, i tornem amb la Míriam. Míriam, quina és la segona sèrie que ens volia recomanar? Sí, la meva segona sèrie és American Crime Story, de Ryan Murphy, que ha fet moltíssimes sèries. Té 2 temporades, però que són totalment diferents, o sigui, no tenen res a veure un cas amb l'altre. El primer és El poble contra O.J. Simpson, que O.J. Simpson era un jugador de futbol americà que va tenir un judici perquè la seva exdona i la parella de la seva exdona van aparèixer morts a la porta de casa seva i van tenir un judici supermediàtic, una persecució amb el cotxe per Los Angeles, bueno, i per ser qui era, per ser tan conegut i per ser afroamericà, van donar-li un torn, una volta a tot el judici sencer per declarar-lo finalment innocent. No és cap spoiler, vull dir, és una història real. I té un cas meravellós, té la Sarah Paulson, espectacular, té John Travolta, té el David Schwimmer, que és Ross de Friends,
és una temporada espectacular. I la segona temporada és l'assassinat del Gianni Versace, que tot i que es digui, sigui aquest el títol de la segona temporada, realment tota la temporada va perseguint l'Andrew Cunanan, que va ser el que va matar el Gianni Versace, que interpreta el Darren Criss. I tenen una tercera temporada que ja està confirmada sobre el cas Lewinsky, Clinton, tot això que va passar, que s'anava a estrenar en novembre del 2020, però com... Però pandèmia mundial. No per una pandèmia mundial, perquè no és per això? hi ha unes eleccions als Estats Units. Llavors no volien influenciar, diuen que hi havia algunes coses allà una mica estranyes, de no lo podéis publicar perquè no sé què, llavors estan allà que no saben quan ho podran publicar, però ja sabem que hi ha una tercera temporada sobre el cas Lewinsky. I jo ja estic com... Que es diu Impeachment, que es diu aquesta temporada, oi? Impeachment. Jo aquesta sí que l'he vist i a mi aquesta sèrie em va encantar, em va semblar molt guai i crec que està també molt ben aconseguida i que la segona temporada el Darren ho fa... Bueno, és que jo soc molt fan del Darren Criss i... Es menja la sèrie, el Darren? Què? No, que es menja la sèrie el Darren a la segona temporada, ho fa molt bé. Sí, és molt fort, és molt fort el show. que fa. Sí, és boníssim, és boníssim. És molt guai. A més, aquesta està a Netflix també, no? Sí, està a Netflix. Sí, és de Netflix. Sí, molt bé. Seguim amb la Marta, que també té una altra de comèdia, perquè ella és la dona de les comèdies, Sí, és veritat. Però és una altra comèdia que també té molt de drama, perquè és una sèrie amb la que rius molt, però també jo vaig acabar plorant i traumatitzada gairebé, i vaig necessitar com 3 dies per pair-la. És una sèrie que potser no us sona perquè no se n'ha parlat gaire, perquè no va triomfar, és una mica underground, que és Fleabag. És una sèrie que no se n'ha parlat no em sona, no ha guanyat tots els premis que es poden guanyar quan fas una sèrie. I és com molt redundant que la digui ara, però realment és una sèrie que em va canviar d'alguna manera i que és d'aquelles sèries que sempre dic, no? Sèries que m'hagués agradat escriure, doncs Fleabag ara mateix és la primera o la segona. I és una sèrie que té 2 temporades i espero que es quedi en 2 temporades perquè ara mateix és una sèrie absolutament perfecta i no vull que passi allò de que per allargar-la una temporada més perquè ha tingut molt èxit, doncs mori precisament d'aquest èxit. Aleshores espero i confio que la Phoebe Waller-Bridge sàpiga que en 2 temporades li ha quedat molt bé el producte i que no cal allargar-la més. Però és una sèrie que té molts mèrits. Moltes sèries, D'això pequen moltes sèries. Sí, masses, de fet, la majoria. Sí. Però una més no fa mal. No, però aquesta no la toqueu, sisplau, no em toqueu Fleabag. No, però és una sèrie que la jugada era molt arriscada perquè la Phoebe Waller-Bridge va adaptar un monòleg teatral que feia ella sola i que ja va causar molt furor i va tenir molt èxit, i el va adaptar a la tele i clar, això sempre és una juguesca molt complicada i molt difícil i li ha sortit perfecte, i això demostra no només que és una gran guionista sinó que també és una gran actriu perquè ella sola porta tot el pes de la sèrie gran part de la primera temporada. A la segona temporada sobretot també amb l'ajuda de l'Andrew Scott que per mi sempre serà el Moriarty de Sherlock, però ara per molta gent és el Hot Priest, jo el vinc a reivindicar com el Moriarty de Sherlock, que si no heu vist Sherlock, veieu-la també. Aquesta no ha entrat aquí perquè no és dels últims 5 anys, sinó l'haguéssim recomanat. Perquè no és dels últims 5 anys. Però és la primera sèrie que vaig pensar. Sí, ens haguéssim matat per parlar de Sherlock, estic segura. Sí. Hunger Games, una mica, per parlar de Sherlock. Exacte. No, però això, és una sèrie que és una comèdia i que per mi el millor del tipus de comèdia que és, a part de que és una comèdia així anglesa i tal, és que fa riure sense intentar-ho. És a dir, que la broma està tan ben feta i els gags estan tan ben aconseguits que semblen del tot naturals i aleshores tu no veus que hi ha algú que allà s'ha currat un gag o que s'ha currat una broma, no? Que per mi és el millor tipus de comèdia és aquest, el que ho fa com sense voler i de cop fa gràcia, però en realitat darrere d'això hi ha un gran treball i part d'això és que la Phoebe Waller-Bridge, ella en si mateixa, doncs ja fa molt de riure. I a part que tècnicament té molt virtuosisme perquè fa això de trencar la quarta paret que feien moltes sèries abans, però que ella ho fa de manera tan intel·ligent i sense abusar-ne, cosa que no es pot dir de moltes sèries i de moltes pel·lícules que fan servir aquest recurs, com Enola Holmes, per exemple, i ja ho deixo, sense voler rajar massa d'aquesta pel·li. És el mateix director, per cert. Però això és el mateix director, però no ho ha fet amb tanta gràcia perquè no estava allà darrere la Phoebe Waller-Bridge.
I aleshores això, que ho fa amb tanta gràcia, amb tanta intel·ligència i d'una manera tan específica per desenvolupar el personatge i per jugar amb aquest recurs, que és com la cirereta del pastís d'una sèrie que és absolutament brillant i que està superben escrita, i no la puc deixar de recomanar. Ja sé que és molt típica, però mireu Fleabag, sisplau, si encara no l'heu vist. Per favor, sisplau, demano, que la mireu ja. Per favor, sisplau, demano. Sí, a més aquesta la teniu a Amazon Prime, estem tocant una mica tots els pals avui, Sí. Està tota sencera a Amazon Prime, la podeu recuperar allà. Marc, vinga, què més ens segueix recomanant? Jo us parlaré d'una sèrie que sí que és, jo crec que també és coneguda, però sí que hauria d'haver guanyat més premis dels que ha guanyat, perquè crec que va tenir bastant revuelo la primera temporada, però després les següents crec que ha estat bastant ausente en els premis. I aquesta és Mr. Robot, que és una sèrie creada per Sam Esmail, que segueix a l'Elliot, interpretat per Rami Malek, que és un noi que durant el dia treballa com a informàtic a una empresa de seguretat i durant la nit és un hacker que es dedica a exposar els criminals. Però aquesta és la premissa del primer capítol, però després la sèrie va molt més enllà. Té un episodi pilot que a mi em sembla impressionant i la primera temporada plena de sorpreses, però tu quan acabes la primera temporada dius, però ara què poden fer? Que ja sé que algú d'aquí pensa això. Doncs us asseguro que a partir de la segona temporada la sèrie canvia i deixa de ser una sèrie de hackers i passen coses molt... Bueno, és que no vull spoilejar, però realment canvia bastant i va evolucionant, cada temporada és diferent. Després també hi ha un plus, que és a partir de la segona temporada tots els capítols estan dirigits per Sam Esmail, el creador, i és un home que encara ha fet poca cosa com a director, també va fer una sèrie que es diu Homecoming d'Amazon, però és un tio que té... de Spider-Man i en plan, què? No, una sèrie de... Podria ser. La sèrie de la Julia Roberts, que si no l'heu vist també la recomano. Doncs això, és un home que té una visió molt clara, que és una visió molt única, i es nota cada plano que roda ell, es nota que és ell, i també té una decisió artística també molt única. I jo sobretot destaco la tercera temporada i la quarta, que la quarta és una obra maestra, és una borrada de lo bona que és, i cada capítol és una experiència única, no sé si l'heu vista, però és que la quarta temporada és impressionant i sempre la recomanaré. I jo recomano la sèrie si us agraden els thrillers, o si us agrada David Fincher, ja que també és una sèrie que té moltes similituds amb el Club de la Lucha, per exemple, o Millennium, i això, que la recomano moltíssim. Està molt bé. Aquesta també la teniu a Amazon Prime i també va guanyar, va anar als Globus d'Or i tot, aquesta sèrie. Vull dir que va guanyar... La primera i segona, sí, però... La primera temporada, que va tenir molt boom. La quarta, que és la millor, 0 nominacions als Emmys. Bueno, ja passa això, Però ni fotografia, que és com la sèrie amb millor fotografia que he vist mai, però bueno... Això és altra cosa. Bueno, és que això dels premis... Un dia dedicarem un Parlem-ne només a analitzar... Bueno, ja vam fer aquella amb els un Parlem-ne rajant dels premis. Sobre els Oscars, en plan, tot això de com anaven aquestes noves coses per les nominacions, però un dia ja, quan s'apropi la temporada de premis, ja farem alguna cosa rajant dels premis. Perquè, mare de Déu, senyor. Alba, ella ara tirarà per una que jo sóc molt fan, però deixaré que la presenti ella. Sí, això és una mica un pacte, no?, d'amistat aquí. Sí, bueno, venga, va, Sorogoyen, vinga. Vale, antidisturbios. S'ha de parlar d'aquesta sèrie, o sigui, de què tracta? Minissèrie, 6 episodis, La gran apuesta de Movistar, escrita per l'Isabel Peña, Eduardo Villanueva i Rodrigo Sorogoyen, però dirigida per Sorogoyen. La idea neix en si a la producció de Que Dios nos perdone, que peliculote, l'heu de veure, però és una extensió pràcticament temàtica i formal del Reino, que també, peliculote, l'heu de veure. Llavors, motius pels quals s'ha de veure Antidisturbios. Premissa arriscada, perquè a Sorogoyen li agrada això, li agrada fotre's a merders, bàsicament, no? A més, és això, és una presentació com una mica negativa dels seus protagonistes, no?, que té aquest punt de vista que no saps molt bé què t'està volent dir, però bueno, el que és molt guai és que la primera vegada que veiem aquests antiavalots, no?, ja estàs una mica com què està passant, no? Això és molt desconcertant, molt agobiant,
I la premissa és això, que són uns antiavalots que van a un desnonament, no el volen dur a terme perquè creuen que és molt arriscat, però han de complir amb el que diu el jutge, surt tot malament, un immigrant mor, i a partir d'aquí ja comença tota la catarsis sorogoiana, no, d'alguna forma, que és molt típica en els seus personatges, que és aquesta idea de que els policies no només són dolents, sinó que són titelles del sistema, una mica víctimes d'una trama de corrupció que no té res a veure amb ells, al final, perquè és molt fort. I una pregunta brutal que planteja la sèrie és: t'has de corrompre per sobreviure, sí o no? Perquè mai ho saps, no? És aquesta idea de, hòstia, t'has d'endinsar les clavegueres de l'Estat, no?, per poder sortir viu. No se sap. Segon motiu, la sèrie apel·la a l'espectador a salvar o condemnar els personatges. Sorogoyen sempre ho fa, crec que és superinteressant, és molt novedós perquè ell planteja aquesta disputa, no?, moral i ètica, però en cap moment condemna o diu és bo o dolent, es mou en aquest àmbit dels grisos, no tot és blanc o negre, i crec que és superinteressant i no passa molt també en un moment tan polititzat com és el 2020, no?, que tot és una opinió o una altra, ell ho deixa una mica com a un terme mig i tu ja trauràs les teves conclusions. Jo ho fa això bastant, per això, perquè en el Reino també ho feia, també parlàvem d'un polític corrupte i llavors ell intentava que l'espectador fos el que jutgés, però ell no es ficava en el merder de diguem, polaritzar-se, en posar-se en una posició o en una altra. Sí que evidentment té aquestes... Vull dir, tu ja destil·les una mica l'actitud que tenen ells i tot això, doncs evidentment dona que pensar, no? Però sí que és veritat que intenta sempre sortir-se de tota aquesta posició més política que pot tenir explicar una història d'antiavalots. Clar, no, però a més ell sempre ho fa des de la visió de l'empatia, que crec que és brutal, que és l'idea de et posa un personatge que tu de primeres, per als teus prejudicis que pots tenir o al teu entorn social, tindràs una opinió molt polaritzada, i al final el Reino jo acabava sofrint per aquest home, que era un corrupte, i jo volia que es salvés, i era molt fort, perquè realment és la típica persona que mai empatitzaria, doncs a la pel·lícula sí. Però bueno, també hem de tenir en compte que estem veient una sèrie, no un documental. La gent que s'ho prengui tan en sèrio, pues mira, tiene un problema, lo siento. Però bueno. Sí, passa que està rodada d'una manera que sembla un documental. O sigui, el primer capítol és superevident això, però el primer capítol és bàsicament callejeros antidisturbios, no? Que sembla realista, i a part que els antiavalots estan superbé i semblen de veritat. O sigui, jo vaig perdre de vista els actors i de cop veia realment aquests antiavalots actuant. I jo crec que d'aquí també una mica la polèmica, però a mi m'agrada això, o sigui, que sigui tan realista i tingui un punt com de documental, crec que és un dels grans encerts de la sèrie. Clar, sí, com comença... Perdó. Digues, perdona. Tira. La primera escena de la sèrie, la primera escena, que és una noia que treballa per assumptes internos, com comença, com et presenten aquesta dona jugant al Trivial, em sembla... Brutal. Espectacular. És brutal. És que el tercer punt que anava a dir era el cas i el guió, perquè és aquesta presentació de personatge més brillant que he vist en les sèries espanyoles, no diré mai fetes, però més o menys, i no sé què... O sigui, què podem dir del cas? Vull dir, tenim a la Raúl Arévalo, Jovic, Roberto Álamo, Àlex García, Raúl Prieto, crec, Patrick Criado, la Vicky... Són tots brutals, però jo crec que, ho dic molt en sèrio, que és el millor treball que han fet fins ara. O sigui, a mi és que em van semblar, excepte potser el Raúl Arévalo, que és una persona que té moltíssima trajectòria i és boníssim, és un crac. La resta és que l'Àlex García, la Vicky, jo flipant. I també és molt guai aquesta idea de que tot i que... El Criado també està fenomenal. Ja, aquest noi... L'estava veient i digo, de cop, com estàs fent això? Però perquè Sorogoyen té una cosa que sap dirigir molt bé a la gent i també... És que li agraden els actors i es nota, és un tio que li agrada treballar amb actors i és que a totes les seves pel·lícules és obvi. Aquesta sèrie la teniu a Movistar sencera, i ja us dic que és una sèrie molt petiteta, que a més veureu perfectament el canvi aquest sutil que hi ha de càmera de principi a fi, que comences molt a prop dels personatges, acabes molt lluny perquè tu puguis ser el jutge d'aquesta gent, cosa que és molt interessant, però deixarem que jutgeu vosaltres. A mi l'última escena va semblar meravellosa i brutal, ens fica, no en farem cap spoiler, però ens fica ja de ple en el que serà la segona temporada, i jo ja estic
esperant perquè crec que serà És boníssima, brutal. aquella escena, uf. Jo, de fet, li estava dient a la Marta, dic, per favor, quan acabis avisa'm, perquè portava anys dient, mira coses del Sorogoyen, i no hi havia manera, i ara em veurien i em va dir, molt bé, i jo, fantàstic. Molt bé. I vaig riure molt amb aquella, ja sé que és raro, aquest spoiler, però vaig riure molt amb aquella escena que està referenciant ara. És que em va semblar meravellós. Vale, acabarem això molt ràpidament amb l'última sèrie que jo us volia destacar, que és una que també va tenir bastant de revolt en el seu moment, la Míriam fa així perquè aquesta també l'havia impactat una mica perquè ella em volia parlar i vaig dir, ja en parlo jo i així, que és el cuento de la criada, Handmaid's Tale, que és aquesta sèrie que la podeu trobar a Amazon, que té 3 temporades i va començar el 2017, protagonitzada per la Elizabeth Moss, que és aquesta meravellosa actriu que va sortir de Mad Men, que tot el que fa és fantàstic, i ens explica la història d'un futur distòpic que no és gaire llunyà en el que tenim ara mateix, però sí una cosa una mica estranya, en el que la taxa de natalitat ha baixat molt per culpa d'infeccions de transmissió sexual, de contaminació, en fi, una mica el que tenim ara, no? Però com molt exagerat, i diguem en aquest caos de món en el que es presenta, doncs resulta que ha sortit una república, que és la República de Gilead, on crea unes normes una mica estranyes dins d'un Estats Units una mica caòtic i que no sap ben bé cap on tirar, i bàsicament el que passa aquí a Gilead és que segresten a dones que són fèrtils i llavors les someten a un rite sexual de violació en el que elles formen part d'una família, són les criades d'aquesta família, llavors aquesta gent les utilitza simplement com a persones per quedar-se embarassades i tenir fills i que l'existència del món, o sigui, l'existència de l'ésser humà segueixi endavant. Cosa que en el seu moment va tenir molt de revolt per la temàtica que tractava, perquè a més està basat en un llibre de la Margaret Atwood amb el mateix nom, i jo trobo que aquesta sèrie, quan la vaig veure, a mi se'm removia tot per dins, perquè és una cosa que és que te la pots imaginar que acabi passant en algun moment, i més als Estats Units, que no sé si queda molt bé dir això, però més en la societat en la que viuen els Estats Units, és que no és tan llunyà. I jo crec que és una sèrie que dona molt a reflexionar i que dona molt a pensar, no? En el que cap a on estem anant, i que, bé, estic esperant ja la següent temporada, que no sé quan l'estrenaran, però espero que l'estrenin aviat, perquè ja em fa la sensació que fa molt de l'última temporada i no fa tant. I també, doncs, això, també ha guanyat Emmys a millor sèrie dramàtica i a millor actriu, etc. I crec que és una sèrie que ha donat molt a parlar i que seguirà donant de parlar, perquè està molt ben feta, molt ben actuada i, ostres, i et deixa molt amb l'ai al cor, aquesta sèrie, constantment. Sí, però a mi no sé si ja m'està passant o encara no ho sé, però crec que si l'estiren massa... A mi m'ha passat. Sí, a tu ja t'ha parat? Jo després de la tercera m'he baixat del barco ja, perquè és que trobo que no està avançant massa i ho estic patint. Ja. Sí, s'ha de dir que per mi la millor temporada és la primera. Per mi la millor és la primera, Totally. 100%. Però, bueno, com està ben fet... A més, la fotografia és molt xula. És molt guai. Molt xula, sí. És molt maca. És espectacular, aquesta fotografia. Bé, una cosa, ens n'hem anat de temps, com sempre, perquè no em puc juntar amb vosaltres, perquè sempre ens n'anem de temps. Llavors, jo l'únic que puc proposar és que si la gent vol que seguim fent això, perquè això de les sèries ara està molt de moda, doncs podem fer una segona part, inclús amb sèries una miqueta més antigues, o ja dels 2010 o així. No? I aquí ja podem posar totes les que se'ns han quedat fora i ja està, perquè crec que ens hem quedat curts. No, estaríem aquí 5 hores parlant de sèries, però no pot ser, per tant ho haurem de deixar aquí. Una llàstima. Una llàstima. Pues sí. Ens veiem a la propera. Adeu. Adeu, adeu. Adéu. Adeu. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que hagueu agafat paper i llapis per apuntar totes les sèries que us hem anat recomanant. És possible que algunes ja les haguéssiu vist i potser hi ha d'altres que no us sonaven i que ara, doncs, amb sort, us ha agafat curiositat per veure. Tant si és una cosa com si és una altra, feu-nos-ho saber. Digueu-nos què us han semblat les sèries que hem recomanat, si les heu vist, si no les heu vist, si vosaltres en recomanaríeu unes altres. Com sempre, estarem atents a les xarxes socials per saber la vostra opinió. Així doncs, aquí teniu les xarxes socials del programa per si ens voleu, doncs això, fer algun comentari, posar algun m'agrada, seguir-nos i estar atents a pròxims programes. I ara sí, m'acomiado fins la setmana que ve. Adeu!